Els Músics per la Llibertat de l'Alt Penedès van iniciar la seva protesta el diumenge 11 de novembre del 2017, l'endemà de la Marxa per la Llibertat feta al carrer Marina. Des de llavors, van tocar cada dia mentre els presos polítics van estar empresonats. Des que se'ls va concedir l'indult, van decidir continuar tocant cada divendres. Han reclamat i continuen reclamant la llibertat del nostre país i, de retruc, l'alliberament dels presos, el retorn dels exiliats i la fi de la repressió a tots els encausats. Un grup de 48 persones es coordinen per ser sempre presents a la plaça, tot i que el nucli dur el formen 15 persones. Cal remarcar que la seva protesta sempre ha tingut el suport de moltes persones i associacions, com ara l'ANC, Òmnium, CDR i el Consell per la República. També han rebut el suport dels partits independentistes. I una societat sana, una societat potent, és una societat que té molta cultura i molta música. La cultura ens fa lliures.